Catalunya és referent mundial en la recerca de teixits intel·ligents. Aquest tipus de productes aporten valor afegit i volen millorar la qualitat de vida. La demanda de roba tecnològica, envoltada de secrets industrials, creixerà un 15% en els propers anys. És al·lèrgica als àcars, té asma. Aquesta roba té un tractament químic amb propietats antialèrgiques. Ja es prova amb èxit de cortines i llençols d'alguns hospitals. Aquesta talla quirúrgica manté la temperatura del pacient durant les operacions. Són dissenys o prototips que milloren la nostra qualitat de vida. Ja podem trobar sabates amb teixit elàstic per a persones amb problemes als peus, com galindons, o per a malalts d'artritis o diabètics. Evita llagues i actua com una segona pell. Incorporem una sèrie de productes que donen un caràcter antibactèric, el qual fa que no desenvolupi olors desagradables, antifongs, antiespores. Enginyers catalans utilitzen fibres de la ploma de pollastres tractada, barrejada amb plàstic, per obtenir un material 100% biodegradable. Es podrà utilitzar com a aïllant tèrmic pel sector de la construcció, panells pel sector de l'automoció o per fer paquets. És un material d'origen natural i biodegradable i, per tant, podem fabricar materials industrials amb menor impacte ambiental, amb la repercussió que això pot tenir per la societat i pel món industrial. També serà una revolució aquest teixit amb fibra metàl·lica que té memòria de forma. Només s'ha d'estirar i ja ens podem oblidar de planxar. Investigadors americans preocupats per la mort sobtada en els nadons han desenvolupat aquest body que monitoritza els signes vitals del nen per prevenir aquest fenomen. Per suposat, pot anar a la rentadora sense problemes. La innovació també arriba als complements. Aquesta bossa de mà t'avisa quan has superat el límit de pressupost, ideal pels addictes a les compres. Com veien, el sector sanitari, el del parament de la llar i el de la moda ja comencen a incorporar teixits intel·ligents. Diuen els investigadors que aquests productes formaran part del nostre dia a dia en un parell d'anys. Ens ho explica Feliu Marsal, director del Centre de Recerca Innotech Center de l'UPC. Estem fent molts tèxtils que es dosifiquen medicaments, que ens poden ajudar no a curar, però sí que ens facin menys mal una artrosis. Al sector de la moda també han descobert que si amb aquesta roba hi afegeixen alguna cosa que canvi de color, alguna cosa que dosifiqui medicaments, això té un valor afegit per ells. Llavors la moda prospera i va creixent en vendes. Al sector de la llar, són cortines, són paraments de llit, són moquetes, tot això també tenim filtració de radiacions, que evita la pèrdua d'escalfor. Però la problemàtica és la seva fabricació. És a dir, fer un prototip no costa res. Si els laboratoris i centres de recerca poden fer molts prototips. Ara, aquest prototip, la gran limitació és que s'ha de fabricar amb uns equips de fabricació industrial, amb cadena, grans produccions, és que tot això s'ha de fer viable. Els preus és que no són prohibitius. O sigui, valen una mica més, però tenen un gran valor afegit. Llavors, una mica el futur dels propers anys, però molt propers dels propers anys, és que anirem veient de mica en mica a les botigues totes aquestes peces de roba.